Sí, penso que hem fet un molt gran partit. L'equip ha estat 100% concentrat en cada acció, en cada pilota. Hem sortit molt bé, hem tingut els primers minuts ocasions per avançar-nos, després hem vingut l'expulsió de Berni. En el nostre cas pensem que és una miqueta rigorosa. Al final l'equip amb 10 ha jugat molt bé, s'ha reposat, hem lluitat tots, hem seguit treballant i penso que hem d'estar superorgullosos del treball de l'equip. Confiem tots en el treball que estem fent, sabem que anem pel camí correcte, estem treballant molt bé, creiem en el company, en nosaltres mateixos i aquest és el nostre moment. Tenim, ara quedaran 9 finals i convençuts que ho traurem endavant treballant i jugant com avui. Jo el missatge que transmet a l'estuari és un missatge d'optimisme, un missatge d'orgull, d'equip, de que estem tots a la una, de que lluitem pel company, lluitem per tots els que estan a casa mirant-nos i que junts, amb el seu suport, segur que ho aconseguirem.